Bien, pues, bona vesprada a totes i a tots. Anem a començar en els 5 minuts de retard habitual que fem. I, bueno, avui em toca el plaer de presentar. M'ha passat Jaime Ramis el testimoni per a presentar a Cinto Baello, que ens farà la conferència d'avui de la seu universitària. Volia donar-vos un parell d'instruccions de cara a la conferència. Sabeu que és important que teniu baix una cosa que posa començar presentació o algo paregut en una barra que hi ha baix. Per favor, no toqueu ahí, perquè si toqueu ahí vos presentarà qualsevol de les vostres pestanyes que tingueu obertes i deixarà de presentar el ponent, con la qual li obligaríem a tornar a començar a posar la presentació des de... i seria una pèrdua de temps. Entonces, millor que no toqueu això. També veig que tots teniu i totes desactivat el micròfon. Gràcies per desactivar-lo, perquè d'aquesta manera hi haurà menys soroll de fons. Dono la benvinguda a tots els que esteu entrant. I bé, dir això, que desactiveu per favor els micròfons, que no toqueu el botó de començar presentació, perquè això només heu de fer el ponent. I també, sabeu que si no voleu ser gravats, per favor, desactiveu la càmera, perquè esta conferència està sent gravada. Entonces, si no voleu aparèixer en la gravació, per favor, desactiveu la càmera. Per desactivar-ho, en la part de baix teniu un microfonet i un icono d'una càmera. Si feu clic ahí, podeu activar i desactivar. I res, anem a fer la conferència en la durada habitual, que és una horeta, i farem, serà el ponent Cinto Baello el que decidisca un poquet quan vol fer una paradeta perquè pugueu fer preguntes. Les preguntes les faré jo en àudio, no les fareu vosaltres en àudio, per favor, perquè d'aquesta manera és menys embolic. Entonces, sí que vos demanaria, per favor, que en la pestanya dalt a la dreta, que hi ha com un bocadillo d'estes per a parlar del xat, ahí en el xat, que fareu les preguntes ahí. I jo les faré a Cinto de la vostra part. Diré qui ha fet la pregunta i li diré la pregunta quan ell faci aquesta paradeta per a fer les preguntes, d'acord? O sigui que no activem el micròfon per fer la pregunta, sinó que la poseu en el xat i la faré jo. I res, sense més, us presente a Cinto Baello, que en Vilamuseu ho és tot, perquè quan el museu naix en el 73, per ahir, la primera col·lecció que es va posar al museu, que va crear Pepe Payá i els seus col·laboradors, la primera col·lecció que van posar va ser els minerals i els fòssils de Cinto Baello. O sigui que duen en el museu de tota la vida. Són l'origen del nostre museu, no? I per això Jaime Ramis m'ha cedit l'honor de presentar a Cinto, una persona a la que jo vull molt i que és molt important per al museu com dia. També gràcies a Elena, que l'està inventant ara, que està tirant-nos una maneta en la part tècnica, Elena Baello. I sense més, done pas a Cinto, que va a contar-nos unes quantes coses molt curioses i interessants de la nostra paleontologia. Cinto, voler. Vale, pues com la cosa va una miqueta llarga, sentiu bé tot el món? Es sent bé? Sí. Vale. Pues anem a entrar-hi d'això. Una qüestió, la conferència és en valencià. Si algú tingui dificultat en el valencià, estic preparant un text en castellà, encara més complet que el que vaig a contar així, i que jo crec que en uns dies podrà ser accessible des de Vilamuseu, per a que ningú es perga els continguts, que és l'important. La conferència té un caràcter divulgatiu. No és una exposició científica 100%, en molts casos he especificat alguns continguts científics per a que es puguin entendre, sobretot la part de l'estructura geològica de la vila. I també dir que agrair-li al fotògraf, veureu que hi ha unes fotos magnífiques com aquesta de la portada,
la fotografia macro de Pere Marcet. Són unes fotos excepcionals també que serviran també per a l'exposició. Bueno, doncs passem ja a veure el contingut. Ahí teniu una miqueta el contingut de l'exposició. Són tres grans apartats. Diu una mica de zoologia, com entrada per comprendre millor. No tot el món sap el que són les eriçons del mar. Després retrocedim en el temps i anem a l'estructura geològica de la comarca, com si viatjaren en el temps uns 30-40 milions d'anys. I, en tercer lloc, la part més pareguda al títol de la conferència, que és el nom i significat popular dels fòssils. És a dir, anem a parlar d'etnopaleontologia. L'etnopaleontologia són ciències socials. O sigui, que anem a tocar biologia, geologia i ciències socials en una mateixa exposició. Doncs comencem ja per una mica de zoologia. Aquesta part, una miqueta més ràpida, per favor, si hi ha biòlegs, que jo sé que n'hi ha, ja n'he vist uns quants ahir, ja sé que això ho sabeu de sobre, però penseu que molta gent no. Vaig a parlar una miqueta de què són els eriços, la classificació de éssers vius i tot això. Ahí teniu la imatge dels eriços que tot el món reconeix, les actuals que trobem en les nostres platges, en viu a l'esquerra i a la dreta, tal com els trobem en les platges. Això és important tenir-ho clar per a després entendre els noms estos de paners de bruixa i tot això. Bueno, comencem per la classificació d'éssers vius. Ahí tenim la classificació jeràrquica, la que va inventar este senyor, Carlos Linneo, va de més important, de més general a més particular. Diu, cada grup o nivell, o taxon, que és com es diu, inclou els diversos grups de nivell inferior. El regne és el més important, els regnes és la primera gran classificació d'éssers vius. Mireu la imatge curiosament se posen vertebrats, quan en realitat són els que menys hi ha. El regne, el fílum, la classe, l'ordre, el gènere i l'espècie. Aquests dos, el 5 i el 6, gènere i l'espècie, són importants perquè són els que donen el nom científic. Doncs anem a parlar directament del nom científic i el nom popular, que és el tema realment de la conferència. És Carlos Linneo. Per anomenar científicament una espècie s'utilitza la nomenclatura binomial, dos noms, com si fos el nom i el cognom. Primer el gènere, al qual pertany l'explica sempre en majúscula, ara veurem l'exemple, l'homo sapiens, que tot el món sap, i segons l'espècie, en minúscula, i normalment en lletra cursiva. Ahí tenim el nom científic, aquest és l'exemple, l'Echinolampas villanovae. El nom científic, Echinolampas villanovae. Si mireu així, no sé si veieu el cursor, damunt d'on està el microscopi, podeu veure el nom científic una miqueta més complet, que és el gènere o l'espècie, i després fica un nom, cotó, i una data, un 1890. Això és el senyor que va definir per primera vegada el ser viu, en aquest cas un fòssil, i l'any. Normalment així tirarem només del primer i del segon. Ahí està tot en mayúscula, però correctament és Echinolampas villanovae. El primer en mayúscula, el primer, i tot el demés en minúscula. El nom popular, paner de bruixa. Ja tenim les dues diferències marcades. Els regnes. Mireu, si vinguera algun extraterrestre i volguera classificar tots els éssers vius de la Terra, li diem, per exemple, estrocis. Aquesta és la manera més correcta de classificar-los actualment. Les bactèries i les arquea, són un grup paregut a les bactèries, són procariotes, són cèl·lules molt senzilles, i després tot el més són cèl·lules superiors ja eucariotes. Ahí estan les plantes, els protistes, que ahí és un grup una miqueta, això desastre que diuen, protozous i algues, els fongs i els animals. Mireu, ahí tenim a l'esquerra la classificació, bacteris, arquea, protistes, i dins del grup 3 ja tenim els minerals de bruixa, que són els nummulites. Pertanyen a aquest grup de protistes. Normalment diuen, bueno, aquests què són? Jo no ho he vist mai, algues sí, però animals unicel·lulars senzills normalment no solen veure. Els minerals de bruixa sí que es veuen, i es veuen perfectament a més. Són un cas excepcional. Doncs tenim els fongs, les plantes i els animals. I dins dels animals, on estem nosaltres, estan els paners de bruixa.
Passem al següent. Això rapidé perquè és... El regne animal. Principals filums. La gran classificació dels animals és la primera gran divisió, millor dit, es diu el fílum. Entonces, els fílums són les grans, com si diguem, els grans models o dissenys de sers vius. Tenim els principals, començant per els més simples fins als més aixats, serien les esponges de mar, els nidaris o corals, ahí estan també les meduses, els anèl·lids, que són els ombrívors de terra, els cucs per a pescar, per aclarar-los. Els mol·luscos, que són calamars, caragols, petxines, els artròpodes, que son insectes, mira, ahí están arañas, crancs. Ahí tenemos... Sí, a ver, disculpar, justamente ha sucedido lo que Antonio Espinosa ha comentado. Han interrumpido la presentación. Sí, así que toca volver a ponerla. Victoria va a... Sí, vale, muy bien. Por favor, la presentación. Siento, tenéis que volver a iniciarla. Porque... Vale. Alguien le ha dado... Vale. Alguien le ha dado la presentación. Tenéis que volver a ponerla. Por favor, recordad no darle a presentar, ¿vale? Ahí está. Lo veis de nuevo, ¿no? ¿Vale? ¿Sí? ¿Correcto? Sí, perfecto. Vale, sí. Bueno, pues els artròpodes, ahí tenim, fixeu-vos bé, els insectes, aranyes, els crancs. És que este grup recordeu la foto del principi de sers vius, que eren tots vertebrats. Estos són el 80% del total. I el número 6 tenim els que ens interessen, els equinoderms. Els equinoderms són les estrelles de mar, els eriços de mar, holoturis i alguna més que ara ens irà veurem. Veu que els equinoderms són un fílum, són un dels grans dissenys de sers vius de la Terra. Després tenim els cordats, que són, on estem vosaltres, els peixos, els amfibis, els reptils, els aus, mamífers i nosaltres. I podien seguir fins uns 35-40 fílums distints. He ficat només els més coneguts, però sapigueu que això... El curiós d'estos és que la major part d'estos fílums apareixen ja fa més de 500 milions d'anys, en el Càmbric. Una cosa molt curiosa perquè ja pensar-se que podrien anar apareixent poquet a poquet, no? Apareixen de col. Després el que fan és anar diversificant-se i millorant-se, però és el que diuen la gran explosió càmbrica, un tema interessantíssim. Passem al següent. Passem als equinoderms. Estos són els que ens interessen. Si veu la imatge de la dreta, tot el món reconeixerà a l'eriço, a l'estrella de mar. Ja no tan fàcil les ofibres, és com una estrella de mar però tatetes molt finetes. Tenim també les holotúries, que són comestibles i que per la vida diuen piumoro, i després els crinoïdeus. Els crinoïdeus són animals que van tindre una importància grandíssima en el passat geològic, en l'era primària i en la secundària, però que actualment estan una miqueta de capa caiguda. Però n'hi ha també, a la vila n'hi ha també. Jo n'he vist, no així fàcilment, però en les caixes de vegades en la longa, quan es carreguen el peix, és el millor lloc per a veure coses d'aquestes. Doncs ara, dins d'aquests grups, anem als equinoïdeus, que són els eriçons de mar. La característica principal és l'esquelet, és intern, és epidèrmic, té unes plaques calcàries i que és el que nosaltres coneixem realment com una olleta, que és el millor. Passem al següent. Aquí tenim el disseny únic. Són animals realment extraordinaris, molt peculiars, molt curiosos, que no tenen ninguna comparació amb ningú altre en la Terra, per la forma terrestre. Per exemple, no tenen cap. No tenen cap, podem dir. L'esquelet està format per plaques calcàries de carbonat de calci, soldades, semblant el nostre crani en forma de cúpula, com si fos la cúpula de Sant Pere del Vaticano, o el Panteón, millor, el Panteón té en fora de dalt, millor encara. Després, tenen un sistema únic per a desplaçar-se, un cas únic en tot el disseny de sers vius de la Terra, es diu el sistema ambulacral. I això té que veure en el dibuix en forma d'estrella que veiem en les panes de buixa. El sistema ambulacral és, com veieu, una xarxa de tubs, per dins circula l'aigua a pressió i tenen una eixida a l'exterior que es diuen, per on trauen uns xicotes peuets ambulacrals
que utilitza per a desplaçar-se i per a agafar menjar. Diu, fixeu-vos bé, el dibuix en forma d'estrella que solen tindre correspon a les plaques perforades per a l'eixida dels peuers ambulacrals. És a dir, quan vegeu un panell de bruixa que té aquesta forma d'estrella, les plaques que formen el que són els braços de l'estrella són les plaquetes perforades on trau els peus ambulacrals. D'acord? Anem a la següent. Ahí tenim un esquema d'un eriço. Veu que és molt simple. Si una vegada heu vist algun eriço o heu menjat, no us deu fer actualment, veureu que és com una espècie de bolseta hueca, no té res per dins, quasi no té res. Té un tub digestiu, la boca està en la part inferior, l'anus està en la part superior. En alguns exemplars, l'anus, ja veurem com al llarg de la història geològica va desplaçant-se cap a lateral, pot arribar a ficar-se inclús baix, però en els més corrents que veiem nosaltres, l'anus està dalt, l'anus dalt i la boca baix, el tub digestiu i aquesta espècie de xarxeta que veu ahir de tubers, això són els peus ambulacrals. Per suport, les espines, que tot el món sap punxar, jo crec que ara menys, però antes sí que mos punxaven prou. Doncs ahir teniu la forma dels 5 bracers que formen les àrees ambulacrals, i és per on trau els peuets. La part inferior també en té. Anem a... Mireu, la classificació dels equinoïdeus és complicada, però per a una primera aproximació, que és com veig quasi tots els llibres de text, parlen de regulars, equinoïdeus regulars o endocíclics, que són els que tenen la simetria, aquesta característica pentarradiada, són les olletes que reconeguem tot el món en les platges, quan ve la maror, el temporal, i trau tot això, i uns altres que no tenen aquesta forma, que tenen una forma més allargada, més com si fos... Estos són els exocíclics, i estos són molt més difícils de veure. Mireu la forma allargada que té, la simetria pentarradiada es perd i passem a una simetria bilateral, com farà aquí, és endocíclics. Ahí tenim ja el que seria els més corrents que coneixem nosaltres. O sigui que tenim estos que no tenen forma arredonida o pentagonal, forma allargada. Els panells de bruixa més característics de la vila són estos d'ací. I estos altres que tenen forma més pentagonal o redona, que també n'hi ha fòssils, però no són tan corrents. Això és el que va provocar en part la confusió, el que no es reconegueren com a tal. Doncs passem ja a veure l'estructura geològica de la vila. De la comarca, en realitat. La primera part pot servir també per a tota la província, en realitat, inclús per a tota la cordillera Bètica. Ahí tenim un paner de bruixa, ahí teniu, està assenyalat en vermell, en la fletxa vermella, clavat dins d'una roca. I ahí a la dreta podeu veure també un fragment, un tros d'un escull de coral trobat així, està trobat, no, perquè està allí, en les puntes del Moro. És molt gran, mireu el martell de geòleg, un tamany per comparació, això és un fragment d'un escull de coral, de 30 milions d'anys. Com han anat a parar ahí? Tant l'escull de coral com el paner de bruixa. El paner de bruixa, aquesta foto està feta en la zona del Xarco, del pantaner del Xarco, a diversos quilòmetres de la costa cap a dins. I com han anat a parar ahí? Doncs aquest és el tema principal. Entonces, ahí tenim la foto. Passem ja a la taula d'estès geològics. Hi ha que retrocedir en el temps. Entonces, aquesta és la segona part de la xarra, retrocedir en el temps geològic a l'altura de la comarca. El primer que hi ha que veure és la taula d'estès geològics. També si hi ha algun geòleg, per supost, això ja li sobra, però penseu també que molta gent no ho domina. És un model de referència mundial. Aquesta és molt simplificada. Realment hi ha una taula internacional que la tinc per ahí, però no calia. Aquesta és la més, diguem, escolar, és la que s'entén millor. Un model de referència que descriu els tests geològics, on estan clar tots els esdeveniments, tots els succeïts de la Terra, ordenats cronològicament.
combina una escala numèrica que veu a l'esquerra, que va de 4.000, 4.500 fins a 0. Aquests són els milions d'anys. I a la dreta uns noms que expressa les divisions que han fet els geòlegs dels temps. Igual que nosaltres l'any l'hem dividit en mesos, els geòlegs ho han dividit ja fa temps en eres, períodes, sistemes, sèries, pisos, aquells pisos no venen, etc. Bé, fixeu una qüestió, no sé si veu, si de 4.000, 4.500 fins a 500 han dibuixat només aquest trosset, tota aquesta part d'ací tenia que estar més comprimida. És a dir, aquesta escala de temps geològic no està a escala normalment, perquè si no es quedaria molt incòmoda. És important saber-ho per anar centrant-nos una miqueta. Vale. Anem a veure. Si ens fixem en el que és en la vila, estaríem exactament, sí. No sé si veu el cursor, el veu, no? Vale. Eoceno, la part més antiga de les muntanyes que estan al costat de la vila, i Oligoceno, a continuació. Són aproximadament uns 50, de 50 fins a uns 30 milions d'anys, aproximadament. Eoceno i Oligoceno. Què és el que ens diu això? Doncs que 40-50 milions d'anys respecte a l'edat de la Terra, que són 4.600 milions d'anys, és un territori molt modern, de formació molt moderna. Molt moderna relativament, perquè són molts milions d'anys també. Bé, anem a veure. Passem al següent. Anem a veure quin és l'ambient sedimentari quan es van formar les nostres muntanyes i, per tant, els paners de Bruixa. Retrocedim una miqueta més de l'Eocè fins al Cretaci superior. Aquesta és una reconstrucció paleogeogràfica que es diu. Està feta a base de moltíssima feina, és un treball sintètic. Doncs mireu, en el Cretaci superior, fa 75 milions d'anys, el puntet en vermell és la vila, per supost estava tot baix l'Àvia. Quasi tota la península estava baix l'Àvia. Ambient marí, com veieu, el Mediterrani molt descontrolat, Àfrica apareix a trossos, per supost estava ara on estava per la dreta, França també, la major part dels Països Baixos, tot això està baix l'Àvia, hi ha també paners de Bruixa a Punta Pala també, per totes aquestes zones. El Cretaci superior són, per a que sapigueu, les muntanyes que nosaltres diem el racó de Cortés. Ara passem ja, peguem un saltet en el temps, anem a 50, des de 35 a 50. Segueix pareixent, si mireu, estem en l'Eocè. Recordeu que l'Eocè són les roques que formen el jaciment de l'Arginent. Després parlarem d'ell. Segueix sent marí, però ja més a proper de la costa. Més característiques d'esta època, l'estret de Gibraltar veu que no és molt més ample, es veu també un golf allargat, veu ahí, connectat en el Cantàbric, això és la futura cordillera ibèrica, quan es va, aquesta espècie d'entrada de la mar després es va tancar i els sediments són la cordillera ibèrica. Tota la província d'Alacant realment i tot el que serien les cordilleres ibèriques, veu que està baix l'Àvia. La part més antiga de la península és la que queda a l'esquerra, que es veia també en el Cretaci. Ara, si ampliem una miqueta més lluny, podem observar millor els temps, com era la Terra en l'Eocè. Ja està molt perfilat el que és la geografia actual. Les dues Amèriques s'han separat. Les dues Amèriques, tot aquest bloc, Amèrica del Nord, Amèrica del Sud, Àfrica, tot això feia un bloc només. Després es va separar i encara que no estiquen com a l'actualitat, es veu perfectament, es reconeix. Mireu així el Mediterrani està obert per la dreta. El curiós és això que està dibuixat així en groc, que és la Índia, el continent de la Índia, que està separant encara d'Àsia. No existia l'Himàlaia. El continent de la Índia venia des d'ací baix, va anar derivant, un procés lent d'ordre de 18-20 centímetres a l'any, i al final tot el que és el continent de l'Índia va impactar contra Àsia,
de la placa asiàtica, i enmig es va formar l'Himàlaia. Una cosa també interessant. Bueno, ara tornem a pegar una tecla, anem ja a 25 milions d'anys, l'Oligocè. Bueno, això són les muntanyes que tenim més a proper de la vila, el que dèiem damunt l'Horta, el Charco, la Mallaeta, tot això és l'Oligocè. Mira, segueix sent marí, però ja cada vegada més a prop del continent. Ahí tenim un altre fragment, continental que està a punt d'impactar també contra la part sud. Això és, ara ho veurem millor en un esquema, este fragment és el que va donar lloc a les cordilleres bètiques, i per tant les muntanyes d'Alacant i de la vila. Passem a veure-ho millor en aquest esquema. És un esquemeta que he fet jo així molt simplificat. Això no té massa interès científic, té un interès didàctic. Bé, les plaques, aproximadament seria fa 50 milions d'anys, una miqueta més. Mira, la placa ibèrica, recordeu que la vila estaria, no he volgut ficar, la vila estaria així, aproximadament. La serra, les cordilleres bètiques, si la nevada, tot això, seria això, no hi ha res. Què tenim ahí? Tenim la placa ibèrica, són fragments de la corfa terrestre, de la litosfera terrestre, millor dit, la placa ibèrica situant-se cap al sud, la placa africana derivant cap al nord. I així tenim un fragment, una esquirla, que es diu la microplaca mesomediterrània o d'Alborán, que va aproximant-se cap al mig, cap al Lío. Bé, aquesta va ser en part la culpable de la formació de les cordilleres bètiques. Tot el que queda entre aquestes plaques, tota aquesta part d'ací, és una conca sedimentària. Les roques que van acumulant-se així en la mar són les que van a formar les muntanyes que veiem actualment en la nostra comarca i en tota la província d'Alacant. Aquestes fletxetes el que indiquen són l'aport de sediments. Els sediments venen del continent, quasi sempre, ahir les tenia, la placa mesomediterrània aportava també, la placa africana i la placa ibèrica. Així ja podeu imaginar, veient les fletxes, el que va ocorrir. Va ocorrir que aquesta placa va quedar atascada ahí, els sediments que havien enmig van ser deformats, plegats i elevats, i inclús un tros d'esta microplaca va quedar pegada ahí per a sempre ja, que és Sierra Nevada. Si alguna vegada aneu a Sierra Nevada, sapigueu que el que esteu xafant són roques antigues, metamòrfiques, el que esteu xafant allí són un tros d'esta microplaca que va estar passejant-se per tot el Mediterrani, abans d'impactar-hi. Una vegada aquesta microplaca va quedar pegada, atascada, com si diguérem ahir, entre les dues plaques, la placa africana va continuar fent pressió contra la ibèrica i això dura fins a l'actualitat. Aquesta placa queda soldada ahí per a sempre ja, queda immòbil, però la placa africana continua ahí fent força. De fet, els terratrèmols que tenim en la província d'Alacant, ja sabeu, en Torrevella, Guardamar, tocarem madera, ja sabeu que tenen que veure en aquest impuls de la placa africana. Bé, ara ens centrem una miqueta més en com és l'ambient així, en aquesta zona, l'ambient subterrani, perquè ahir és on es van formar les roques que ve. Segons els autors de la fulla geològica oficial, el Magna de Benidorm, aquesta seria una miqueta una representació també didàctica de l'ambient. Això és el fons marí, això seria el continent. Llavors, què tenim? Tenim un fons marí molt fracturat, molt trencat, molt inestable, de tal manera que aquestes falles actives el que provoquen són solstides, caigudes brusques, com si foren aluts de neu, caigudes dels propis sediments que havien estat acumulant-se. Tot això es veu perfectament en les platges de la vila, sobretot en el Bon Nou. Estos efectes d'aquestes caigudes, estos slum, que és el nom que té aquestes figures, després veurem alguna foto, tenen aquesta explicació. Un fons marí molt inestable, on estava en sedimentació, hi ha molta vida, per ahir estarien els panes de bruixa i altres fòssils, tant en l'Eocè com en l'Oligocè. Ahí teniu una d'aquestes solsides, mireu com va tapant, i ahir van acumular-se. Un ambient inestable. Si algú s'ha interessat en aquest tema, en aquest ambient inestable, hi ha un treball publicat per la Societat Geològica d'Espanya i per la Universitat d'Alacant, que diu Paleógeno aquitaniense
el colapso tectónico en las zonas externas béticas orientales durante el Paleógeno aquitaniense. Si m'ho diu a mi, jo li puc donar la referència, està per consultar a internet, i la veritat és que és interessant. Vale. Ahí passem ja a algo més didàctic. Bueno, pues el tall geològic de la vila. El tall geològic, o el perfil geològic, és una tècnica, una manera de representar l'estructura geològica d'un terreny més senzilla que el mapa geològic. El mapa geològic costa una miqueta d'interpretar, però això és molt visual i crec que s'entén. Recordeu que això és aproximadament nord-sud. Per la part de la dreta venia la placa africana i la mediterrània, fent força en aquesta direcció. Aquesta seria la direcció de la placa ibèrica. I què passa? Que tot el que queda enmig és comprimit, és plegat, forma plecs anticlinals, inclinals, inclús fractures. Aquesta ratlla més fosca que veu significa que tot el que és la part de la vila, el que està en groc, està desplaçat per fractura per damunt de tot el demés. Anem a veure els detalls. El tàctic inferior seria el racó de Cortés. El L'Eocè és el que està entre el racó de Cortés i el que és les muntanyes de la vila. L'Oligocè serien el que diem en la vila damunt l'Horto, els moments damunt l'Horto, el Charco, la Mallaeta, l'Aixtehuili, que coneix tot el món també, on està el Montesol, en els Eriços, tot això és... Què són totes aquestes roques? Doncs el fons marí que veiem així. Tot el que havia ahí, ha sigut, degut a les forces de les plaques, ha sigut plegat i és el que estem veient ahí. Tenim el Cretaci superior, l'Eocè, l'Oligocè i tapant-ho tot el Quaternari. Ahí està la vila estem sobre terrenys quaternaris, de vez en quan aflora i una miqueta un punte d'estos que seria, per exemple, el Tossal del Mena, el Tossal de... La Roca Encantada també té que veure això, però bé, vale. Bueno, pues antes de passar ja a altra cosa, anem a veure què passava en l'Eocè. Bueno, pues en l'Eocè, els fòssils que hem trobat així, recordeu que estem parlant d'un fons marí, el que estem veient són fragments, trossos d'un fons marí elevat. Indiquen que es tracta d'una plataforma marina carbonatada, clima càlid, el fons serà de tipus fangós, molt ric en fauna. Tot això ho podem veure en el museu un dia d'estos. Quan estiga muntat veureu la quantitat d'invertebrats, sobretot, i fins i tot algun vertebrat també, algun peix, amb una gran biodiversitat i destaca també, sobretot, els equinoïdeus. Així en l'Eocè apareixen fins a 40 espècies distintes d'equinoïdeus, una cosa realment excepcional, i també els nummulites, que és el característic d'aquesta època. I que també és posterior, l'Oligocè, tenim també clima càlid, fons marí fangós, però alternant amb esculls de corals. Recordeu que al principi he posat una foto d'un fragment gran d'un escull de corals. Això seria l'escull de corals com els que n'hi ha ara mateix en Mèxic o en Austràlia, amb una gran biodiversitat i també una gran biodiversitat d'eriçons de mar, unes 30 espècies, menys que en l'Eocè, però segueixen molt abundants, 30 espècies que puc comptabilitzar. Hi ha que dir que la cosa no és única, en el Cretaci també hi havia moltes espècies. Passem al tall geològic. Aquesta seria, de passar una miqueta la columna estratigràfica del que tenim en la comarca, començant per a baix, el més antic, això ahí m'ho anem una miqueta allà. Començant per baix tindríem el més antic, que és el Triàsic. Aquestes són les muntanyes d'Orxeta, on neixen els Jacintos de Compostela, per cert. El Juràssic segueix, això és la continuïtat, això és Maria. El Puigcampana, només afloren el Puigcampana i una miqueta també en la Serra Gelada. El Cretaci, que és el que apareix ja en el racó de Cortés. L'Eocè, que l'he dibuixat ahí en color vermell. L'Oligocè, una miqueta del Miocè i el Quaternari. És a dir, la vila realment seria, el que està tocant la vila seria pràcticament des del Cretaci
fins al quaternari. Però si anem una miqueta més cap a l'interior de les muntanyes de la vila, tindríem també el Juràssic, en Puigcampana, està així, té molt buscament, i el Triàsic, que és el més característic, els terrenys d'aixòs vermellosos, típics entre Orxeta i Finestrat, tot el món crec que els ha vist, on neixen els Jacintos de Compostela i altres minerals. Això és que dona per a una altra xarra, és molt complicat. Vale? Bueno, en resum, el que ara veiem al voltant de la vila, com a roques estratificades, de la vila es pot ampliar a tota la província pràcticament, i molt deformades són en realitat sediments que es van anar depositant fa entre 20 i 40 milions d'anys, una miqueta més si podem considerar més cap a l'interior. I posteriorment els sediments, a causa de la pressió de les capes superiors, es van transformar en roques sedimentàries i després van ser deformades, elevades per l'orogènia alpina i posteriorment erosionades fins a l'actualitat. Aquesta seria la primera part, el que és la presentació de l'estructura geològica de la vila. Dona per a més. Com ara, si Déu vol, traurem estic preparant una síntesi del coronavirus, esteu temps de tot, una síntesi de l'estructura geològica de la comarca, a través de Vilamuseu, en uns dies crec que estarà a disposició del que vulgui veure. Bueno, fem una alteta així, per si algú... El que ve a continuació és ja la etnopaleontologia, el nom, això depèn de l'origen. Si vol algú preguntar alguna cosa... Pues mira, Cinto, sí que hi ha una pregunta per així, de Chente, Sebastià, que pregunta que si en referent a això, ja que tenim el Cretàcic i el Terciari, si es podria trobar el límit KT. Sí, bueno, jo l'he buscat més d'una vegada. El problema és que abans del... Mira. Potser podries explicar en paraules què és el límit KT, sí. Sí, mira, ahí veus l'Eocè, ahí està el Cretàcic. El límit KT tindria que haver per baix de l'Eocè una altra capa que es diu el Paleocè. I jo ahir en l'Arginent està mirant, no estic segur, és probable que hi hagi un Paleocè, el qual no vol dir tampoc que estigui al límit KT. És a dir, el límit KT és un període molt reduït de temps que no està representat en qualsevol lloc. És a dir, en aquest moment que va ocorrir l'impacte del meteorit, tenia que haver quedat sedimentació per damunt del Cretàcic i abans del Paleocè. No sempre està. Entonces, ahí no, però molt proper de la vila sí que es pot veure. A 2 quilòmetres d'Agost, el poble d'Agost, on hi ha un Eocè també espectacular, si n'hi ha gent per ahir, ho corregeixen en seguida, sí que es pot veure. Però, en la vila jo ara mateix no estic segur. Poguera ser. En l'Arginent jo he estat ahir deixant-me la pell més d'una vegada i no he aconseguit veure perquè està molt tapat. Sempre passa que on està l'Eocè hi ha un quaternari que el tapa sempre. Veig que ho faig en aposta. Sí, bueno, que és una capa superfineta que teòricament és... Superfineta, apenas uns mil·límetres, no? Sí, la deposició de sediment que va caure després de l'impacte d'un meteorit contra el Golfo de Mèxic. Sí, el meteorit va ser al final del Cretaci, al començament del Paleocè, que és una capa que està abans de l'Eocè, i en aquesta capeta tan fineta hi ha una deposició d'iridio, que és un metall estrany, molt poc freqüent, una acumulació extraordinària d'iridio. El meteorit va carregat d'iridio, entonces és l'explicació. Recordeu que això va ser el que es va carregar als dinosaures, també va fer molt mal als invertebrats, però sobretot als dinosaures. De fet, els invertebrats es van recuperar perfectament, eren quasi tots, els submarins sobretot, els paners de buixa no van tindre massa problema, els dinosaures sí. Més preguntes. I, també, per exemple, hi ha una qüestió curiosa i és que sempre s'havia dit que havia 5 regnes i ara per què són 6? El problema són els arqueobacteris. Ràpidament. A veure. Sí, és que no passa pressa. Mira. Anem que té més darrere. Així. Ahí. Vale. Els arqueobacteris, 5 regnes, realment són 6. Probablement més, perquè el grup de protistes han dit que hi han clavat protozous, han clavat algues, és un caix desastre, però de tota la vida sempre havien dit, les bacteris, els protozous, les algues, els fongs, les plantes, pareix ser que hi ha un altre grup, pareix ser no, és un grup de certs
unicel·lulars molt primitius també, tipus bactèria, de procariotes, es diuen les arquees. Les arquees viuen en ambients extraordinàriament dificultosos, d'altes temperatures, són el que diuen extremòfils. I aquest grup, per fi, heu que separar-lo de bactèries perquè hi ha massa diferències. Realment hi ha tanta diferència entre una arquea i una bactèria com entre una planta i una bactèria, o entre un protista i una bactèria. S'han separat, són les bactèries, arquea, i la resta queda igual. Més coses. No sé si hi ha alguna pregunta més. Igual poden continuar, si vols. No sé sí, ara... Sí. És que el tema de l'estructura geològica dona molta feina. Entonces, això seria qüestió d'una altra conferència més temps, de més espai. Anem als planers i diners de bruixa. Bé, ahí tenim una imatge a l'esquerra d'un paner de bruixa fòssil, este és de l'argina, este és de Callosa, de l'Eocè de Callosa. Sí. I este és que recorda una miqueta a les olletes que diem nosaltres. Si algú trobara este fòssil també ràpidament l'assimilaria a un animal marí. Jo crec que qualsevol persona avui en dia és la conxa de pelegrí. Ell teniu més gran i la conxa de pelegrí. Però el problema és quan ja anem a fòssils d'aquest tipus. O els dinerers de bruixa, que són estos fòssils. Estos ja sí que no tenen ninguna relació o paregut en els animals marins. En el cas de trobar fòssils com estos o com este, la gent, la interpretació que feia, el que diuen tots era «Així va arribar la mar». És la paraula. Així va arribar la mar, encara segueix pensant molta gent, probablement alguns que no siguin molt clavats en el tema ho pensarien, probablement per influència del mite també del diluvi universal. En quasi totes les cultures, no només en la Bíblia, en quasi totes les cultures antigues, el poema de Gilgamesh, per exemple, ja parla d'això, està el mite del diluvi universal, és a dir, en un moment determinat, la mar va pujar, tot es va inundar i ahir van quedar fòssils en llocs, restes d'animals que en teoria no tenien que estar allà. Està en la cultura hindú, en Xina, en els maies, en totes les cultures. Entonces, ja hem vist que realment no és que la mar pujara fins a les muntanyes de la vila o de l'interior, deixara els fòssils que anara. És que el que estem veient és el fons marí. La diferència, si ho penseu una miqueta, és important, no és ninguna tonteria. Ara, el problema és quan apareixien fòssils com este. Allà relacionar això en una olleta ja no està tan clar. I si ho relacionem en aquestes sí, en els nummulides, menys encara. Què és això? No havia manera d'aclarir-se. Aquí tenim un tapís de nummulids. Els nummulids i els paners de bruixa solen eixir junts. És molt freqüent trobar, sobretot en l'Eocè. Què interpretava la gent quan trobava aquestes coses tan rares? Aquests objectes causaven, lògicament, estranyesa. Són les de l'interior, ja era absolutament impossible reconèixer això com un animal marí, eren objectes estranys, objectes màgics. En aquests casos, s'intentava de manera no científica relacionar-lo normalment en bruixeria. Estem parlant, hem d'imaginar 200 o 300 segles abans. Aquests fòssils han sigut sempre abundantíssims i segur que se les trobaria algú, una persona llaurant o caçant o passejant pel món, se les trobaria, igual que se troben en l'actualitat. Entonces, per què aquestes relacions en bruixeria, en màgia, en els sants, en divinitats? Jo us recomano que mireu la pàgina d'un senyor que li diuen Heraclio Astudillo. Heraclio Astudillo. És un professor de la Universitat de Lleida, del Departament de Medi Ambient, en el que jo he col·laborat. Vaig fer una temporada que enviava informació, l'home molt bé, i ell s'ha dedicat a aquest tema, a l'etnopaleontologia, només d'Espanya, perquè això és un tema que està en tot el món. Diu textualment en el seu blog, un blog, recordeu, Heraclio Astudillo, blog,
o podeu posar també etnopaleontologia, ahí de sobre. Diu, textualment, la idea de algunos eclesiásticos, está en castellano, de que los fósiles eran obra del diablo, fue extendida por el imaginario popular también a sus aliados y secuaces tradicionales, las brujas, los moros y los judíos. Ahora ponen también denominaciones que tienen que ver en moros y en judíos. Pudiendo encontrarse diversos tipos de fósiles cuyos nombres populares hacen referencia a este tipo de origen no natural para este tipo de objetos naturales. Así encontramos que en ciertas comarcas catalanas y valencianas, a diversos géneros de quinoideos, mesozoicos o cenozoicos, pero sobre todo cenozoicos, se les conoce como panet del dimoni, panet de bruixa, que eso es lo que le vais a pasar yo, panet de moro, ya saben que son resquebores, Bueno, entonces, una vez que hayáis visto este blog, pues estareu molt més al dia. Bueno, doncs ja sabem per què va sorgir aquesta denominació de paners de bruixa. Màgia, mesclat en temes de la Iglesia medieval, recordeu que estava també, que hi havia problemes diversos, no? El terme paner de bruixa és per la forma allargada que té, és una ovalà, i el terme dinerers de bruixa jo crec que està claríssim, pareixen monedes. Tinc algunes així, però no sé si hi ha alguna. A veure si podeu veure la visualització. No tienes que hacer nada. Vale. La veu. Esta és una monedeta. Vale, veu ahí. Vale. Veu que és com una moneda perfectament formada. Esta és una altra. ¿Vale? Este es uno de los guisos que hem vist ja, paner de bruixa. Este es de la vila, el cementeri de la vila, per cert. ¿Vale? I este és el paner de bruixa més característic de la vila, que és l'Equinolambas Vilanovae, dedicat a Vilanova, que és una persona que va estar treballant així, Equinolambas Vilanovae. Vale. La qüestió no es queda només en la província d'Alacant, és un tema molt general. Per exemple, tenim que és un coral, un coral solitari, ciclolites o conolites, que curiosament per la part de Girona li diuen paner de bruixa. És a dir, este fòssil no té res que veure en un equinoide, en una olleta, li diuen també paner de bruixa per el paregut. És un coral. En altres llocs del Pirineu li diuen també paners de moro o de dimoni, per Castelló. Bé, per Castelló Pirineu també hi ha un eocè, però no, és per la part de Castelló. En quant als nummulites, també convé recordar que en l'època... Bé, si algú de vosaltres ha viatjat a les piràmides d'Egipte, que teniu que saber que està feta de caliza, de calcària nummulítica. Les piràmides estan fetes de roques formades per fragments d'estos fòssils. De tal manera que quan arriben allí els grecs, estem parlant del segle I abans de Crist, aproximadament, les piràmides eren turístiques ja, anaven a veure allò, van començar a trobar-se fragments com aquests que esteu veient ahí, de numulits. Entonces ho interpreten com si foren dentilles. És a dir, això són les dentilles que van menjar els constructors, mira, veieu que perfectament es veu, els constructors de les piràmides, fins que va anar Estrabón, que era un geògraf importantíssim, va dir, no, això és impossible que siguin les dentilles perquè en Grècia també hi ha estos sediments, aquest tipus de fòssils, per tant és impossible que no poden ser els mateixos, va ser l'únic que va posar una miqueta d'ordre. Ja començaven a muntar-se noms estranys en aquella època. Tenim lentilles fossilitzades. Passem a més denominacions. Mireu, en la Rioja, si no ho estàu, recomano que una visita, tenim les millors petjades de dinosauris de tota Europa. Ahí, imagineu, les persones fa segles, què
què interpretaríem com volien això? Pues dracs. Els dracs medievals, juntament amb alguns fòssils gegants també que trobaren, són els dracs medievals famosos que estaven per ahí xafant, no? En realitat són penjades de dinosauris carnívors. Aquestes altres són penjades, huelles, de dinosauris, en aquest cas són herbívores. Què recorda això? O una ferradura o una xafà d'un animal de pates més redones. Aquestes són les que en unes zones de la Rioja interpretaven com a trepitjades del cavall de Santiago, ni més ni menys, no? O de Crist muntat en una ruca, fins i tot. Això és el que explica Heracle Estudillo en la seva pàgina. Són interpretacions totalment fora de lloc. Vale, mireu aquestes. Aquesta és molt interessant. Si vosaltres aneu pel món i trobeu això, què diríeu? Doncs estrelletes que han caigut d'algun lloc. Bé, aquestes són unes estrelletes que també per la vila també es troben, però es troben sense separar. El que veieu ahir és un tall, un fragment d'un crinoideu, per cert, un parent dels equinoderms. A vegades queden soltes aquestes estrelletes, però no n'hi ha tants. Sin embargo, en la Mare de Déu, una ermita que té la Mare de Déu de Tortosa, sí que són abundantíssimes al voltant d'una ermita que tenen els afores. I la gent ho interpretava com a les estrelletes de la Mare de Déu. Aquestes són les famoses estrelletes de la Mare de Déu de Tortosa, que suposava que era la intervenció de la Mare de Déu que les havia posat allí, en fi, però en aquest cas favorables. Més exemples. Mireu aquesta. Esta és en trampa i tot. El que esteu veient ahir és un fragment d'un fòssil d'un ammonit. Els ammonits vivien en l'era secundària, sobretot en el Juràssic i en el Cretaci, però té un cavet ahí, una cosa a manipular, estrany. Però resulta que això en un poble que està a proper de Llosai, que es diu Whitby, per cert, on va arribar Dràcula, quan Dràcula va a Anglaterra, desembarca en Whitby. Té una iglesia antiga d'estudiar molt important. Bé, doncs ahir aquests fòssils eren abundantíssims. Llavors, s'interpretava com a serps petrificades. Resulta que les serps eren molt abundants i l'abadessa de l'abadia de Whitby es suposa que per els seus poders les va petrificar i les quedaven enroscades. De tal manera que la gent d'allí, alguns espavilats, agarraven els ammonits i li donaven la formeta a la part superior de serp. Això és ja anar una miqueta fora ja de lloc, però bueno, es venia també com a record. Per tant, serps petrificades. Molta atenció a este eriço, que el tenim així. A veureu, este és el micràster, un equinoideu molt conegut. Este exemplar en concret és del Ragó de Cortés, el tenim també, és del Cretaci, no té res que veure amb els típics de la vila, però també és un paner de boixa. Este micràster, Craster corangium, en alguns llocs li diuen pedres de jueus. Es suposava que els jueus li ho tiraven a Crist per a matar-lo. Mireu la forma de creu també que té, aquesta creu que té enmig és molt especial. Pedres de jueus o pedra matacristo, com a sinònim de pedra de jueu. En la part, sobretot, d'Àlaba, on són abundantíssims. Inclús pensaven que en temps anteriors es va creure que eren llançats per un ser diví per a castigar els impius que infringien les seves normes. Una miqueta o bé per a matar a Crist o bé seria Déu qui li tiraria als impius per a matar-lo. Tot això per la creu. Imagineu-vos com se n'anaven. Clar, estem parlant d'Àlaba. En Àlaba què sabien de quinoideus, ni d'eriçons de mar, ni de res d'això? Ahí teniu. I més espectacular encara d'aquest fòssil, aquest el podem veure en Vilamuseu també, tenim exemplars allí, recordeu que s'ha trobat proper, tenim això. Este és un enterrament que està en l'edat del bronze, d'un Stable Down, crec que està proper de Londres, on la persona soterrada està envoltada per més d'un centenar del mateix fòssil, de Micràster corangium.
el teniu. Per què? Pues, ells veurien que això podia afavorir, podia defensar tal vegada el cadàver. En fi, estem ja entrant en un terreny que no ho sabem exactament, però per ahir era la cosa. És molt curiós també que en alguns no tinc fotos ja, però en algunes de les piràmides, soterraments d'egipcis, també s'ha empleat al costat, a la vora de la mòmia també ficaven paners de bruixa. En aquest cas, és curiós perquè els paners de bruixa sí que tenien que veure els de la vila, era l'equinolampas, l'espècie més corrent de la vila. Concretament, l'equinolampas africanus, que ese no el tenim així, però allí sí, recordeu que allí és un eocè, les piràmides estan fetes també de molites, trobat en la tomba de Tanefer, un sacerdot de Heliòpolis de fa 4.000 anys, i ells ho assimilaven a la resurrecció, com tota la cultura egípcia. Bé, això és més o menys la presentació. Tinc preparat moltes coses més. La part dedicada als primers estudis de la Marina Baixa, parlar de Cotó, de Vilanova, de Conoclipus, de tot això, de Jiménez de Cisneros, de Darder Pericàs, que té molt que veure en Sella també, si estan els companys de Sella també. Però bé, això parlarem més avant. De tota manera, tot això vendrà molt detallat en la publicació que anem a penjar d'ací uns dies. Vale? Doncs ja està. De moment, res més. Anem a veure quins dubtes teniu. Tenim per ahí una pregunta d'Agustí Gàrena. Diu si pots explicar una mica la forma de vida i l'hàbitat de serissons asimètrics. Vale, sí, serissons, exactament. El per què és que no podem entrar en tant detall, però vamos. Vale, els veiem. Vale, els asimètrics, estos, com este d'ací, o este, millor dit, tenen d'una manera de viure totalment distinta als més arredonits, que són els que nosaltres coneixem. Estos viuen soterrats baix de la sorra o baix del fang. Per una part, això afavoreix la fossilització, però per altra banda també, al viure soterrats tenen una closca, un esquelet molt fàcilment trencable. Entonces, no és molt corrent trobar-se-los per les platges. És més bé estrany trobar-se-los per les platges. Això fa també la causa per la que no reconeixen. Es poden veure, per exemple, ja dic, quan descarreguen les vaques d'arrels de la vila, a vegades se n'hi ha algun senceret, però viuen soterrats. Els altres, els paners més característics, són els que viuen sobre la superfície i que tenen l'esquelet molt més resistent i per això són molt més fàcils de trobar. I això és el que causa també la confusió, perquè els paners de bruixa típics, els de la vila, com este, són del tipus dels que viuen soterrats, dels allargats, i per això no reconeixíem. Una persona, un biòleg sí, per supost, però si no, no. Més preguntes. Bueno, has esmentat abans la roca encantada de la vila, no? Ah, vale, sí. I, bueno, potser podries comentar què té que veure això en la etnopaleontologia. Sí, bueno, doncs en el fons és el mateix. L'únic que hauria que canviar el nom, havia que dir-li etnogeologia. Si tu estàs... Mireu la imatge ara, esteu veient-la, no? La del tall. Vale. Si estem situats en les muntanyes que formen el que diem damunt l'horto, estàs veient unes muntanyes, en la part superior és més resistent, és més dura, és el que dona el ressalt, però si estem per la vila, estem en el quaternari. Però entre aquest quaternari són sediments fluvials, són graves, arenes, sorres, argiles. Per exemple, es veuen quan passes el pont del riu, sediments que veuen als dos costats. I de sobte apareix un trosset que sobreïx.
Bueno, la roca encantada seria exactament un trosset d'estos que s'obreix. Si està precisament molt apegadeta a la terrassa fluvial del riu i de repente una roca d'un tamany gegant, jo he estat veient la prova a vegades, no? No veus que la continuïtat dels dos costats, doncs la veritat és que fa estrany. La roca no té res d'estrany, és un fragment d'estos d'ací, es poden veure inclús a un fòssil, però veure-la en una situació tan estranya, en un lloc més o menys pla i de repente una roca tan gran, va ser el que va donar lloc a aquesta interpretació no científica. Si realment té que veure, és quasi dirien que té el mateix origen que els paners de bruixa. Ja sabeu que al voltant de la roca encantada hi ha tota una sèrie d'històries aparegudes i coses d'aquestes, no? Sí. Sí, comenta Chente Sebastià també que quan vas per la cola de la costa que hi ha trossos una flor, un arrecife de coral colossal. Sí. Hi ha trossos, es poden l'oligocè, que és aquesta part d'ací. En l'Eocè no eren tan freqüents els corals, però en aquesta part sí. Concretament de Punta Plana, si baixeu on baix la gent a pescar, tot això són fragments de coral, són trossos inclús de vegades d'un metre de tamany de coral. L'arrecife es va desfer, per la tectònica ja sabeu que així era una miqueta delicat. Al mateix temps que hi havia sedimentació i el riu estava trencant-se per baix, això va fer que no es conserve el fòssil tal com vivia. Recordeu també l'ambient inestable que hem dit d'un fons marí inestable on hi havia solsides, els sediments que estaven formats tornaven a caure, a resedimentar-se, i per això no podem veure trossos d'esculls de corals complets, sinó fragments, però sí que hi havia corals. I comenta Agustí Galiana que fa la impressió que la roca encantada és una roca solta, que no forma part d'un estrat plegat. Probablement, claro, jo mirant, es veu molt bé en el Google Earth, en la imatge aèria, molt a proper, es veu per el color, que és un color més foc, té que veure en la part superior de l'oligocè. És la part superior de l'oligocè, que és una calcària recifada, una calcària molt compacta, té que veure. Probablement, a un fragment, a la part superior probablement rodar una mica, perquè per el que és el voltant no es veu roca viva. Probablement sí que hagi rodat una miqueta, però és un fragment sense ningú dubte de la part superior de l'oligocè. I, bueno, potser una pregunta que ens fem tots, no? Com sabeu l'edat absoluta dels fòssils? Bueno, ahí parlem de milions d'anys com si fos qualsevol cosa, no? Realment, avui en dia no hi ha cap dubte al moment, per al tema este. Mira, les edats, abans d'establir les edats absolutes en milions d'anys, recordeu l'escala de temps, els geòlegs es van dedicar a ordenar les roques. Esta és més antiga, esta més moderna, aquests fòssils són més antics, són més moderns, i tenien ja, com si diguem, una taula. Els faltava només ficar edats. Sospitaven, lògicament, que allò tenia que haver passat molt de temps. Parlaven inclús en el segle XIX, parlaven ja de centenars de milions d'anys. Els quedaren, evidentment, molt curts. És que és un test tan gran que no estem acostumats que inclús 100 milions d'anys resultava una barbaritat. Total que aproximadament, a principis del segle, Becquerel i Rutherford descobreixen, tenen un primer contacte en la radioactivitat. Rutherford concretament es va donar compte que un element radioactiu, de manera natural, estem parlant de radioactivitat natural, sense que ningú el toqui, sense que ningú li faci res, va transformant-se poquet a poquet en un altre element. O sigui, l'element A es transforma en l'element B, en funció del temps. És a dir, si tu trobes dins d'una roca un element radioactiu A i apegat a ell sense separar-se un element B, pots establir el temps que ha passat. Sabem a quin ritme va transformant-se l'A
en el B, perquè això s'ha demostrat en laboratori, està la velocitat, i sabent la velocitat, sabent la proporció, podem traure el temps que ha passat en aquesta roca. La sorpresa va ser majúscula quan les primeres datacions donaven, roques antigues donaven datacions de 2.000 milions d'anys. Al principi va costar d'acceptar. És un canvi radical en la història de la Terra i de la humanitat el donar-se compte de la quantitat de temps que té la Terra. Jo penso que és un dels canvis, dels passos més fonamentals, per almenys en el camp de la geologia, comparable a la teoria de Darwin en biologia o la teoria atòmica en física. Un canvi radical, un canvi d'estos bruscs, de repente, que havien passat 4.500 milions d'anys. És una que costa d'entendre. Però que no hi ha cap dubte, en això. Sí, respecte a això, Agustí diu que els arqueòlegs i els policies també fan datacions absolutes i relatives. Bé, realment, els éssers vius transformem el carbono que tenim quan estem vius, es transforma quan morim en un altre tipus de carbono, i això també és el carbono 14 famós, no? Sí. El mètode de carbono 14, el carbono 12, carbono 14, és exactament el mateix. L'únic que serveix per datar de l'ordre de 5.000 anys per all, i aquests altres mètodes, que és, per exemple, l'urani plom, element A, urani, element B, el plom, l'urani es transforma en plom. Això estem parlant ja de datacions de l'ordre de 1.000, 200, de 500 milions d'anys. Naturalment, no es fa només en una prova, se'n fan diverses i hi ha que ajustar-ho, hi ha que calibrar-ho, en fi, té la seva història, però vamos, el mètode no hi ha ningú dubte. Sí, eso depèn del mètode que utilitzes, serveix per a mesurar molt més abans en el temps o més recent. Efectivament. En geologia el carbono 14 pràcticament no es gasta, però en l'arqueologia sí. Claro, arriba a la millor a 50.000 anys o per ahí una fiabilitat, però no molt més darrere, no? No més, és molt... Sí. Sí. I també per així comenta Chente Sebastià que recomana El universo una taza de café de Jordi Pereira i Breve història de casi todo de Bill Bryson, que per lo vist parla també una miqueta de lo que estàs dient tu ara, no? Sí. No sé, a lo millor, si no hi ha alguna pregunta més per ahí, a lo millor podries explicar-nos un poquet com sabeu que estos bichos estaven en una plataforma marina que estava a poca profunditat i que eren aigües càlides. Si agarreu qualsevol text geològic on escriveix una sèrie sedimentària, pareix que hagi anat el geòleg a bussejar a un fons i estiga dient tots els datos. Per exemple, si l'aigua era transparent, quina temperatura, quina salinitat havia, com és possible això? Estem parlant, si tu vas al món i el que trobes són unes roques. Bé, doncs realment la tècnica consisteix en estudiar tant el tipus de sediment, és el que es diu l'actualisme, comparar els sediments que trobem transformats en roca en els sediments actuals que podem trobar en distints punts de la Terra. Per exemple, posar un exemple fàcil, un delta. Imagineu un delta, no? Un delta marí com el delta de l'Ebre. Ahir els geòlegs han estudiat l'actual, estic parlant de l'actual, han estudiat com estan formats, com van formant-se les capes, i ahí tenen un model de lo que és un delta. Ara el que fan és comparar aquests sediments actuals en les roques sedimentàries trobades de fa 100 milions d'anys. I si coincideix el tipus de sediment, d'estructures sedimentàries en les del delta actual, això que havia ahir era un delta. Això per un lloc. I per altre lloc, per afinar una miqueta més, s'utilitzen els fòssils. Hi ha que dir que avui en dia la geologia no utilitza fòssils, macrofòssils, com aquests que estem fent així, els nummulites, els ammonites, sinó que s'empleen microfòssils. Microfòssils principalment són els foraminífers, que tenen que veure en els dinerers de bruixa, però molt més xicotets. Uns que es diuen ostràcodos, que no ho he de confondre en ostracodermos, no té res que veure. Els ostràcodos són mol·luscos microscòpics, del tamany de gran d'arena, i el nanoplàncton, que són les algues calcàries sumament xicotetes. Estos foraminífers i els ostràcodos han sigut molt ben estudiats, també comparant les actuals. Segons el tipus de conxa, i segons els isòtopos, els àtomos, les varietats d'àtomos que hi hagi en la conxa, poden afinar la profunditat, la salinitat, la temperatura,
tots aquests datos. És un tema també llarg. Teniu en compte que això duen ja centenars d'anys els geòlegs estudiant aquests animalets i tenen unes taules suficientment potents com per a poder, a partir dels fòssils trobats, que són abundantíssims, per cert, ahir sí que no hi ha problema de que s'acaben, poden afinar la paleoecologia, que és el que dic. Sí, sí. Molt bé, però no sé si hi ha alguna altra pregunta per ahir, la podeu fer ara en el xat. Mentrestant, recordem als que estan seguint la conferència que estem organitzant una exposició sobre la paleontologia en la comarca de la Marina Baixa, que la tindrem per a la tardor, no? Sí. Passat durant l'estiu. Ahí estem treballant. En Cinto, que és un col·laborador magnífic del museu. I ahir diu Agustí Galiana que hi havia panes de bruixa a muntons a la vila, inclús en roques a simple vista dins la trama urbana, però la gent les ha arrasat. Sí, ese és el problema. Per a pegar un punt final ja, el tema dels fòssils és complicat. Avui en dia pràcticament no queden... el que és en l'argent no queden macrofòssils, ja no n'hi ha. Nummulites sí, però això n'hi ha milions i milions, no hi ha problema, no? Però macrofòssils, entonces, tots els fòssils deurien estar controlats en un lloc, classificats, perquè no sabem si demà poden ser fonamentals. Pot haver algú que li interessa per alguna tesi doctoral o per algun tipus d'estudis que ara mateix no ens apareix, però l'experiència ens diu que és millor que estiguin controlats, ja que en el món no els trobem, perquè han desaparegut, la gent, però és una col·lisió excessiva, però a vegades per motius molt diversos, motius a vegades inclús econòmics, que es compren i la gent es compra i tal, però a vegades també per curiositat, els endús a casa i es queden en un caixó i al cap de mesos, un any, van a la basura. Els fòssils deuen estar controlats, classificats i el millor lloc és en Vilamuseu. Si algú té un panès de bruixa, encara que no vulgui donar-lo, sí que seria interessant que m'ensenyaren per a veure, perquè jo tinc ara mateix controlats uns 30 o 40 espècies, però segur que té caben alguna més. 40 espècies només en l'Eocè. Per tant, si algú vol donar-los, és el millor que pot fer. Ahir se'ls classifica, se'ls fica una fitxa i queden ja perfectament protegits i cap al dia de demà poden ser interessants. El fòssil en casa no té massa sentit. No és un adorno, no és un joguet, no té massa sentit. Això és important. Diria que el recomanable seria, si trobes un fòssil, avisa però no el toques, no? Millor no tocar-lo, millor deixar-lo, el veus, el mires, el tornes a deixar, si pots ser cap per avall perquè després no vinga altres que l'emporta. Jo no agarro fòssils ja fa molt temps. Al principi també, jo també era un dels que agarrava, com tots, són els que estan en el museu mateixa, que sí, afortunadament, perquè ara mateix ja dic, de la gent no queda, en superfície no queda res, tot el que queda és el que tenim en el Vilamuseu. Si no era passar per allí, doncs ja no quedaria res. Però bueno, millor no tocar-los. Hi ha que dir una cosa que en l'exposició que farem és molt interessant també la part mineralògica, que així no hem tocat perquè ja se'n va molt de temps, però hi ha exemplars de minerals, encara que no sigui una regió massa coneguda, però hi ha coses interessants, especialment els jacintos de Compostela, que ja la setmana passada vaig ir en el museu. Sí, exemplars verdaderament espectaculars, únics. I, algunes coses curioses, per exemple, en la vila hi ha minerals que no són massa freqüents, com minerals d'estronci, la celestina, molta gent no ho sap, i estan a la vista de tot el món. Coses curioses també. A part de les minerals, és una manera d'entrar-hi a la geologia també, per entendre la geologia. Més coses... Doncs no, res, ja anem a acabar. Vaig a llegir un comentari que tenim per ací i faré una última pregunta. Per així ens donen les gràcies i esperen veure l'exposició. Ángeles Gutiérrez, Chente comenta que la seva àvia dia que el dia de la mona, quan anaven a on siga a fer-se la mona, venien carregats de panes de bruixa. I Vicent Roma fa aquesta última pregunta que es faig jo ara, que és si la zona del Cantal és del Cretaci o de l'Oligocè. ¿La zona de qué? El Cantal. El Cantal.
El cantal és exactament, no sé, veu ben la imatge ara mateixa? Vale, el cantal és exactament aquesta part d'ací. El que passa que és una miqueta més, la part superior és molt més potent. És, com si diguem, l'extrem més cap a l'interior de l'oligocè. En el cantal n'hi ha panes de bruixa també, és un oligocè claríssim. Però, si passes a l'altre costat del riu, ja te'n vas a un Cretaci. Claro. Ahí no hi ha... La falla esa té que ser la del riu que n'hi ha per ell. La falla del riu, sí, efectivament. Crec que es diu el Querenet, crec que es diu el riu eixe. Eixa fractura, eixa falla que estàs veient ahí... El barranc de la Mola, efectivament. Eixa fractura que esteu veient ahí coincideix exactament en la falla, on estic senyalant jo en el cursor, ahí està la falla. El Cretaci més cap a l'interior és el que es deia el racó de Cortés. Ahí no hi ha Eocè en aquest tros, és a dir, l'oligocè l'ha tapat totalment, estaria per baix, però el cas és que no el veiem. Sí. És un dels fotos més bonics de la vila. Sí. Bueno, pues moltes gràcies a totes i a tots per assistir, sobretot a Cinto Baello per aquesta magnífica presentació. També a Elena, que ha estat per ahí tirant una maneta, a la seu universitària, Jaime Ramis, que propicia aquestes coses fantàstiques a través de la seu, a Gorka, que ha estat ahí en Alacant, en la universitat, portant els mandos de la màquina, ahí darrere, que no l'hem vist ningú, però ha estat ahí darrere. I res, simplement emplaçar a tot el món a l'exposició que farem ja d'ací a poquets mesos i que també serà una cosa de tota la comarca i que serà, jo penso que interessantíssima per a que coneguem com era això fa tants milions d'anys. Molt bé, doncs jo donar les gràcies també a les persones que m'han ajudat. Recordeu també a Pere Marcet, el fotògrafo, que també té les fotos per a els panels de bruixa que heu vist, són quasi tots. Això són fotos d'ells, totes elles. I a la meva filla, que està així com a ajuda tècnica, la primera vegada que faig una conferència d'aquest tipus, i a tots vosaltres també. A tots els que heu tingut la paciència d'escoltar-ho, també moltes gràcies. Estic encantat de donar a conèixer aquestes coses. Per què vols? Moltes gràcies, Cinto. I recorde a tots que en la pàgina de Facebook de la seu universitària i en la web de la Universitat d'Alacant tenim tota una sèrie de conferències interessantíssimes que, gràcies a la seu universitària, són temes que tenim ahir al costat i que vos animem a tots a que estigueu atents, no vos perdeu aquesta oferta. Ara tenim cursos, sabeu que tenim diversos cursos per davant, molt interessants. I res, doncs gràcies a tots i fins a una altra ocasió. Moltíssimes gràcies, Cinto. Bueno, pues nada.